A la vida real, si una dona tallés el seu promès per la meitat, ja sabem què passaria. Però si ho escriu la britànica Angela Redman, el resultat és que aquesta dona, en lloc de tenir un promès, llavors ja en té dos. Això és el que passa al primer conte que obre el recull No ho proveu a casa, i jo trobo que marca molt el que és tot el llibre. Ella parteix d'una situació bastant quotidiana i hi posa elements fantàstics, la transforma absolutament. Als seus contes hi ha molt surrealisme, hi ha històries una mica fosques, estranyes. De fet, se l'ha comparat amb l'univers cinematogràfic de David Lynch. Són històries on hi trobareu tristesa, també molta tendresa, personatges extraordinaris, alguns dels quals paguen el preu de ser-ho. Jo crec que Redman parla molt de la identitat. A la contracoberta del llibre, l'editora, la Matilde Martínez, diu que no se n'ha de parlar gaire, que és millor no dir gaires coses i descobrir l'univers fantàstic d'aquesta dona que fins i tot té reminiscències de Hansel i Gretel. Jo hi estic d'acord, però no em puc estar de dir-vos una cosa. En aquestes històries, les mares es poden convertir en l'Elvis Presley.